Una notícia al món. Senyores i senyors, la República Catalana ha guanyat a la monarquia del 155. No és de l'estat espanyol, no és de l'IBEX 35. Comencin a fer política i aleshores segur que si no ens desviem del que és el desig del poble de Catalunya, trobarem segur una solució. Som aquí per servir les solucions del poble de Catalunya, per mirar pel seu progrés social i econòmic i cultural, per mirar de contribuir a un món millor i a una Europa millor. I per tant, si es vol fer sense comptar amb els catalans, tot això no serà possible. Els catalans demanem i ens hem guanyat també aquesta nit el dret a ser escoltats. Moltíssimes gràcies.